ets únic i això no és dolent. No veus que som iguals però també diferents? Si no ho entens, no hi ha cap lloc per tu en aquell món. Però no et preocupis, t'ho expliquem en una cançó. L'assetjament no és una broma, pot fer molt de mal. Si ho pateixes és duríssim, no és fàcil escapar. Si et quedes aturat és pitjor del que penses. Un bon equip necessita una bona defensa. Caminant pel passadís de l'escola hi ha mirades que maten, hi ha secrets i paraules que volen. Insults, agressions o faltes de respecte. Això és maltractament i saps que no és correcte. Quan ho veus potser pensis que no és tan important, però si actues amb decisió ho podries aturar. Si saps que per algú és una història de terror, pregunta què vol ser, defensor o espectador. Unides contra el bullying, més fortes i impossibles. Les persones que s'ajuden no seran mai invisibles. Crida ben fort, que t'escolti tothom, que la llum no s'apagui, que il·lumini tot el món. Quan algú et fa mal, et sents com peix fora de l'aigua, com si hi hagués una tormenta i no tinguessis paraigua. T'inunda la ràbia, et sents dins d'una gàbia, com un ocell sense ales, com un riu sense muntanya. Una motxilla sense llibres però plena de pedra. I amb el cor romput la indiferència et cremen. Necessites trobar una sortida d'emergència. Els dies passen lents, has perdut la innocència. Passejat de mirades, de paraules i de cops. Si el que es compta és real, no necessita cap lloc. No siguis tu la persona que comença la història. El temps passarà, però tot queda en la memòria. Tatuat per sempre, com una cicatriu. T'han romput en mil pedaços i ningú ha dit pipiu. Enfrontar-te cada dia al mateix dimoni, sense llances ni escut i calmant amb un poni. Unides contra el bullying, més fortes i impossibles. Les persones que s'ajuden no seran mai invisibles. Crida ben fort, que t'escolti tothom, que la llum no s'apagui, que il·lumini tot el món. En la unió està la força, ens podem ajudar. De veritat, no vols que el bullying s'acabi ja? Si no contribueixes serà un bucle infinit, però amb la teva força ho podríem aconseguir. Si veus que algú el tracten com una ovella negra, Si creus que maltracten, si veus que passa pena, amb valentia i decisió, Fes una passa endavant. i digues aquí estic jo i posa't al seu costat. Tu pots ajudar, tu pots canviar aquesta història. La teva actuació és més que obligatòria. Comunica el que has vist a una persona adulta. Conta-li tot d'una, què és el que et preocupa. Si actues molt ràpidament, L'assetjador quedarà sense arguments. Si és necessari, el més coherent és obrir un protocol d'assetjament. Unides contra el bullying, més fortes i impossibles. Les persones que s'ajuden no seran mai invisibles. Crida ben fort, que t'escolti tu